Sembla que comença a clarejar, però els núvols, de moment, no se n'han anat del tot. Continuem resistint la tempesta, treballant per a canviar les coses, per a fer del nostre poble una terra més justa, igualitària i humana, posant sempre primer a les persones. Per això, hem destinat els pocs recursos dels quals hem disposat a allò que és precís i prioritari, als plans d'ocupació per a crear treball. A les beques, perquè defensem l'educació pública. A xicotets i grans projectes, per a continuar millorant la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Faura. Hem apostat per la cultura, en totes les seues formes. Hem impulsat les noves tecnologies amb el nou servei d'informació via WhatsApp, la presència a les xarxes socials i l'administració electrònica. I tot això ho hem fet mantenint la pressió fiscal entre les més baixes de la província. Però encara ens queden moltes coses que fer, molts projectes per encetar i moltes coses que millorar. Perquè treballem per Faura, perquè treballem per tu, perquè ens importa Faura.